El bosc del nord era famós per tenir els arbres més alts, els prats més verds i les flors més boniques. Tot això era possible gràcies a un conjunt de núvols que es dedicava cada dia a recórrer-lo i a descarregar aigua sobre ell. Estaven molt ben organitzats pel Consell de Núvols, que els distribuïa per tot el territori, per la qual cosa aconseguien mantenir el bosc verd i humit i detenia un gran perill, el desert marró, que com un gran monstre famolenc avançava lentament per empassar-se amb les seves sorres tot el verd que trobava al seu pas. Nuba era un d'aquests núvols encarregats de regar el bosc. Li encantava el seu treball perquè podia volar al costat dels ocells i recórrer-lo sencer. Es coneixia tots els seus racons. No obstant això, mai s'havia acostat fins al desert marró. Deien que era molt perillós, que la temperatura era tan alta que si un núvol creuava el seu espai, desapareixeria immediatament. Un dia va pensar, serà veritat que els núvols s'assequen quan travessen el desert? A ell sempre li agradava comprovar per si mateix les coses que sentia. Així és que, encara que cap núvol ho havia fet abans i fos arriscat, va decidir viatjar fins allà. Quan va arribar al final del bosc, es va trobar amb un paisatge totalment diferent. Ni rastre d'arbres, només sorra i molta, molta calor. Va avançar una mica més i va notar com la temperatura pujava sense parar. Nuba suava, però va seguir endavant, buscant si hi hauria algun arbre o si el desert tindria fi. De sobte, una veu va cridar la seva atenció. Hola, hola! Nuba va mirar a terra, però no va veure ningú. Hola! Som aquí! Aquí sota! Nuba va tornar a mirar, aquesta vegada amb més atenció. Sí, eren dues petites plantes de color verd amb unes poques fulles cadascuna. Nuba, amb molta cura, es va acostar. És molt estrany veure un núvol per aquests paratges. Què et porta per aquí? Li va dir Sol, la més alta. Només volia conèixer el desert marró i comprovar si és veritat tot el que conten sobre ell. I què conten? Li va preguntar la seva germana petita, Dària. Doncs que és un lloc tan calorós que ningú pot viure en ell. Tot s'asseca. Van riure. Nosaltres vivim aquí i no ens hem assecat. Però tens raó, hi ha poca aigua i molta calor. Aquí no aconseguiria viure qualsevol planta. Nosaltres hem hagut d'adaptar-nos. A més, si et fixes bé, veuràs que no som les úniques. N'hi ha d'altres com nosaltres. Nuba va descobrir que tenien raó. Hi havia altres plantes. Com podien sobreviure tants dies al sol sense rebre ni un polsim d'aigua? Nosaltres emmagatzemem amb molta cura les gotes de pluja. Però fa molt temps que cap núvol passa per aquí i gairebé no ens queda aigua emmagatzemada. Ens podries donar una mica de la teva? Va afegir Dària. Ho sento, jo no puc donar-vos la meva aigua. Haig de complir amb el meu treball. Cada dia haig de descarregar les meves gotes sobre el bosc del nord per a mantenir-lo obert i contribuir a drenar el desert marró. No puc guardar res per a vosaltres. Va dir Nuba. Però veiem el vostre bosc des d'aquí i tot està verd. Sembla que té aigua de sobres. Nosaltres només necessitem unes quantes de les teves gotes. A més, per detenir el desert, el millor és aconseguir que creixin més plantes en el seu interior. Així deixarà de ser un desert. A Nuba aquesta resposta li va cridar l'atenció. Ara mateix no tinc més gotes, però veuré el que puc fer. Tornaré demà. De tornada al bosc, va pensar en el que havia descobert. Encara no sabia bé com, però sentia que havia d'ajudar a Sol i a Dària. Donava voltes a dues coses importants que li van dir. El bosc té molta aigua i el desert desapareixeria amb més plantes en el seu interior. Al matí, va tornar al seu treball i va descarregar la seva aigua sobre el bosc. Es veia verd i vell. Què diferent del racó on vivia en Sol i Dària. Era justa aquesta situació? Resulta que ella estava regant plantes frondoses mentre unes altres resistien en el desert amb molt poca aigua. Realment, no era just. Al final del matí, va guardar una part de les seves gotes i a la tarda va tornar al desert i va descarregar la pluja sobre Sol i Dària. Gràcies, Nuba. Ja gairebé no recordàvem la frescor de l'aigua. Feia tant de temps que no la sentíem. Amb aquesta quantitat ben administrada, en tindrem per molts dies. Li van dir. Però Nuba va continuar fent el mateix durant tota la setmana.
Era sorprenent veure com creixien les seves amigues en tan poc temps. I això que apenas rebien unes gotes cada dia. Un matí, en despertar-se, Sol i Dària es van emportar una gran sorpresa. Havien nascut moltes petites plantes al seu voltant. De seguida ho van organitzar tot i van repartir amb elles l'aigua de la que disposaven. Quan va arribar Nuba, no podia creure-ho. Unes poques gotes d'aigua havien aconseguit que aquesta petita part del desert fos una mica més verd. Amb l'ànim de veure els bons resultats, Nuba va continuar anant al desert i repartint les seves gotes amb totes les plantes. Però les coses es van complicar, perquè Nubarrón, un dels seus companys de treball, volia saber on anava cada tarda i va decidir investigar-la. He descobert que ens estàs enganyant. Et guardes gotes per tu. Li va cridar un dia davant el Consell dels Núvols. Tots van mirar Nuba sorpresos. És veritat. Porto un temps guardant algunes gotes, però no són per a mi. Són per a unes plantes amigues meves que no tenen apenas aigua. Va contestar. Aquí, en el bosc del nord, no hi ha cap planta que necessiti aigua. Totes en tenen suficient perquè fem molt bé el nostre treball. És que no estan en el bosc del nord. El que faltava! A sobre regant plantes d'altres boscos. Quina vergonya. No hi són a cap bosc. Viuen en el desert marró. En el desert marró? Tots es van mirar angoixats i van començar a dir... Com se t'ocorre, Naya? Com se t'ocorre, Naya? Ets més responsable. Has estritxat l'aigua per balancear-la en el desert. Llavors, Nuba els va contar tot el que havia descobert i la situació en la qual estaven les plantes allí i els va demanar la seva ajuda. Però aquest no és el nostre problema. Els núvols hem d'atendre les nostres plantes. Va dir Nubarrón. Si deixem de regar-les i ens preocupem per unes altres, la sequera arribarà al nostre bosc. A més, el desert no és lloc per a les plantes. No desaprofitarem la nostra aigua perquè unes plantetes capritxoses s'hagin obstinat a viure allí. Va afegir una altra. Us equivoqueu. Elles no ho han triat, però han nascut en el desert. A més, saben millor que nosaltres com aprofitar la poca aigua que tenen, però gairebé no passen núvols per allí. És just que aquí les plantes tinguin tanta aigua i elles tan poca? Només es necessita que les repartim millor. A més, elles fan una cosa molt important, perquè ajuden a fer que el desert marró no avanci. Sense elles, en pocs anys, el nostre bosc podria desaparèixer. En aquest moment, un dels arbres més vells va intervenir. Nuba té raó. Quan jo era petit, el desert marró era una cosa molt llunyana. Tothom parlava d'ell, però ningú l'havia vist. No obstant això, ara molts de nosaltres podem sentir la calor de la seva sang per les nostres arrels. Nuba ha estat molt valent en decidir visitar-lo i explicar-nos el que passa allà. Ara que ho sabem, no podem continuar com si no passa res. Hem d'ajudar les plantes que ho necessiten i protegir el nostre bosc de l'abans del desert. Llavors, qui s'uneix a mi? Qui vol repartir la seva aigua de manera més justa i ajudar a frenar el desert marró? Al principi només uns quants núvols es van unir, però molt aviat van ser molts més. Gràcies a la solidaritat de tots, el Consell dels Núvols va organitzar nous torns que incloïen la zona del desert marró i des de llavors no van deixar mai de regar les seves plantes. Cada vegada eren més, i més altes, i més verdes. En el bosc del nord sabia que era molt difícil de tenir l'abans del desert, però tenien clar que tots havien de col·laborar. Perquè, com deia Nuba, una gota sola no pot frenar un desert. Però la tempesta més gran està formada per moltes petites gotes.